El Partit Popular presentava dins el passat ple ordinari una moció d'ajuda al camp. Es tracta d'eliminar l'impost que es paga a l'Ajuntament pels terrenys d'horta, el que s'anomena IBI rústic. És un impost que, tot i cobrar l'Ajuntament, la seva eliminació ha d'estar autoritzada pel Govern central. Per això, amb esta moció, es demana a l'Estat que permeta suprimir aquest impost. La mesura plega després que les gelades dels mesos de desembre i gener hagin fet que molta de la collita, sobretot taronja, es gelara. Els llauradors han perdut bona part dels seus ingressos i amb l'eliminació d'aquest impost vol almenys eliminar despeses. Els freix que hem tingut el mes de diciembre i el mes d'enero s'han estropeat les collites. Majoritàriament la zona que ens ocupa, la majoria és de cítrics, i és veritat que una gran majoria d'estos s'ha estropeat, no ha sigut material apropiat per la venda i el consum en freix, s'ha tingut que ficar en la indústria i, per supostíssim, les hortalisses o les collites baixes, que diguem així, han estropeat i han produït que els llauradors no puguen recibir les rentes que es corresponen. La proposta ha estat ben rebuda per tots els partits polítics. Entre les modificacions que tenia durant la seva tramitació, ampliar l'eliminació de l'impost durant 2 anys, una ampliació que eixia del grup socialista i a la que se sumaven tots. Esta mateixa iniciativa s'aprovava ara ja fa uns anys, després que una pedregada fera malbé la collita. En esta ocasió ha estat el fred i la iniciativa ha comptat amb el vot favorable de tots els partits polítics. Si té l'aprovació del Govern central, enguany i l'any que ve no caldrà pagar l'impost de rústica.